Hòstia, un moment, tio, encara no. Encara no estic preparat, vale? Segon. Hola, Skitimers, què tal? Com esteu? Bona setmana a tothom. Tornem-hi, dimecres, dia de vídeo. Pam! Escolteu una cosa, avui, tema del dia. El meu fill o la meva filla són un campió o campiona? Segurament a casa vostra són els més millors. Però a nivell esportiu o a la vida, ens centrarem avui en el tema esportiu perquè em dedico a això i conec una miqueta més el tema, segur que ho són, però en el món exterior, la resposta sabeu quina és, no? No. Molt pocs d'ells, o per dir una infinitíssima part de tots ells, arribarà a dalt. I que siguin esportistes professionals i a més arribin a un bon estatus, malauradament. Per tant, fem un pensament. Què han de fer els vostres fills amb l'esport? Disfrutar, passar-s'ho bé, aprendre, formar-se com a esportistes i com a persones. I si tenen la gran sort, les habilitats i les qualitats necessàries i el seu entorn és propici, possiblement el dia de demà puguin treure un petit rendiment de l'esport, però no, és la... no serà el habitual. ¿Vale? Per tant, sobretot, que els vostres fills estimin l'esport i sobretot que se'l facin seu i que tinguin ganes de practicar esport, perquè et sortiu al carrer, mireu els nens, ja ho hem explicat algun dia aquí en algun vídeo, fan pena, tio, fan molta pena veure aquests nens que són boles de greix, tio, zero to muscular, i això és un drama, vale? Ho patirem d'aquí uns anys molt acusadament i el sistema sanitari se'n ressentirà, però allà les famílies i tal. Però bueno, els papes, que sí que feu que els vostres fills facin esport, m'agradaria donar-vos uns petits consells perquè ho enfoquessi de la millor manera. ¿Vale? No, el teu fill, la teva filla, no és un Messi. Difícilment serà un Messi. I per tant, enfoquem-ho. Enfoquem-ho, d'acord? I sobretot, no transmetiu les vostres frustracions, no projecteu les vostres frustracions com a esportista dels vostres fills, perquè serà un fail total. Serà un fill total, perquè el vostre fill, el vostre fill, al final haurà de triar l'esport que més li agrada i que el convenç, val? Sí, perquè per fer una cosa bé s'han de dedicar, diuen, els estudis, s'han de dedicar unes 10.000 hores a practicar-lo. Vosaltres esteu disposats, estaríeu disposats a fer durant 10.000 hores una cosa que no us agrada? Xungo, eh? No us ho he pensat mai, eh? A què no? Doncs pues està aquí el tema, vale? Per tant, que facin alguna cosa que els agradi. Llavors, hi ha nens que se'ls pot donar millor una cosa o una altra. Val? La putada és que el sistema esportiu actual, almenys aquí en l'estat espanyol, no funciona ni promou la formació poliesportiva en edats primerenques. Sí, a cicle inicial de la primària, però després ja ens encasillen a tots en el futbol, bàsquet, i amb molta sort, l'hoquei patins, en vol, o alguns esports una miqueta més diferents dels que veiem a la tele. Però clar, al final els nens veuen a la tele el que veuen i volen fer allò. Però no tots tenen les qualitats per fer aquests esports. Per tant, la feina també dels mestres i professors d'educació física, també de part nostra, és intentar veure els nens que tenen un talent diferent per a alguns esports i intentar caminar-los cap allà. Vale? Altra cosa, no motiveu els vostres fills en que si fan això us donaré allò. No, tios i ties, perdoneu, no m'agrada discriminar de gènere. La motivació ha de sortir d'ells. Els hi ha d'agradar allò que fan. Vale? Perquè si no els agrada, constantment esperant aquesta recompensa. Comprem noves patates, comprarem un Kinder Bueno, no. I si marques un gol, no, tio. No pressionem els nostres fills d'aquesta manera. Ho han de fer perquè els agrada. I si no, bueno, també hem de fer que facin esport. També els hem de pressionar una miqueta, eh? Però no feu servir aquest recurs perquè al final sortirà rana. Vale? La motivació ha de sortir d'ells, la motivació intrínseca. Si voleu, un dia en parlarem d'això. Val? Altres casos, ostres, el meu fill ho fa bé, campió de Tarragona, de Catalunya, infantil. O mira, el que més d'això allarga, campió d'Espanya, infantil. Quants nens i nenes campions d'Espanya infantils han arribat a dalt? Això li va dir el Toni Nadal al seu nebot, en Rafa Nadal, coneixeu tots, eh, que sí? Pues, li va donar una llista de campions i va dir, a veure, quants d'aquestos en coneixes? No hi havia ningú. Un. Potser l'han descobreix o així. Per tant, no us flipeu ni penseu que el vostre fill serà qui sap què. Val? O el típic nen que juga a bàsquet, és tope de bot, li fa de pivot, tothom li passa la piloteta i fa 1.000 punts en un partit. Què? Fa el creixement,
creix i es queda així, 1,75 m, màxim 80, i què, et farà de pivot? No, tio, no fa 2 metres. I clar, aquell nen, doncs ara toca fer de base, però no té ni punyetera idea de botar la pilota. Què? Suerte en la vida. Això és culpa de no dels pares, sinó dels entrenadors i tècnics que han passat per això. Els nens, com més estímuls tinguin, més experiències, més coses provin, molt millor, perquè després els serà molt més fàcil transferir-ho als altres esports. Vale? Per tant, no tanqueu les portes. Jo, com a pare, intento sempre que les meves filles proven coses. Sí, les estic estan encaminant-se cap a un... cap a la Lioba, cap al Vallet, i l'altra encara no sabem cap a on, però també hem anat a fer crossos, hem anat a competicions de natació, anem a escalar, castells, és igual, qualsevol cosa, tot això els enriqueix, els hi dona vida, els hi dona món, i això és molt important per ells en el dia de demà, ja sigui a l'esport o en la vida, vale? Per tant, intenteu oferir les màximes experiències d'això. I llavors, intenteu, per totes les coses, per la millor manera possible, que l'esport el visquin com una experiència positiva, que sigui una font de vivències, de vivències xules, de diversió, una cosa que pugueu compartir tots plegats. És molt bonic. Jo me'n recordo, anava amb els crossos i no ens donaran una medalla, no ens donaran una medalla. Anirem a passar el cap de setmana, anirem a passar el diumenge al matí a un lloc o altre, estarem junts, ens ho passarem bé, coneixerem a diferents nens i a més correrem. I si ho fem bé, fantàstic, però no ho basem en la medalla que ens donaran després. Vale? Malauradament, hi ha alguns esports que necessiten d'una especialització primerenca. Natacions, rítmiques, què més, ballets, gimnàstiques, vàries... Sí, és la putada. I s'han d'especialitzar ja de ben jovenets, però el sistema està així, hi ha esports que no requereixen... No ens podem permetre, no podem pensar que de grans seria un gran campió fent una cosa quan no l'he practicat de petit. Però hi ha molts altres que sí, val? Per tant, doneu experiència als vostres fills, passeu-vos-ho bé i, sobretot, disfruteu del camí. Al final, l'important no és l'objectiu, sinó disfrutar del camí per assolir-lo. Vale? Res, família, no és un vídeo d'aquells més hi-hi-ha-ha, però, escolta'm, hi ha coses que m'agrada transmetre i, com a professional de l'esport, volia fer-vos aquesta reflexió i, sobretot, acompanyeu els vostres fills, no els pressioneu. Vale? Vinga, una abraçada a tots i, usquitines! Bam!